y la cultura española es nacional y la historia es nacional y tenemos derecho a que no sea patrimonio de todos, señor. Eso es lo que está en cuestión en este momento. Un archivo que, en la medida en que es precisamente eso, un archivo, tiene que tener una unidad, tiene que tener una integridad. Escolti, això s'ha acabat, tancat. Per què? Perquè ho diu vostè. Un tema que afecta com els arxius de Salamanca la dignitat d'un poble. Qui som vostè i jo per dir que s'ha tancat? Ciutadans de Catalunya ens estan prenent el pèl. Nosaltres vam creure l'any 2002 en saber que el govern espanyol pretenia prendre una decisió sobre la ubicació permanent i futura d'aquests papers durant el curs d'aquell any, que era lògic que el poble de Catalunya es mobilitzés. Nosaltres vam pensar que seria l'ideal crear una entitat específicament pensada amb aquest objectiu, que és de lluitar per el retorn dels papers de Salamanca i també per fer pedagogia, per ajudar amb l'aspecte de la recuperació de la memòria històrica. Hemos venido a Salamanca para sincerarnos con ustedes, para acercarles nuestros argumentos y sobre todo para comunicar sin intermediarios nuestros pensamientos y nuestros sentimientos. És un arxiu on estan els papers de les organitzacions que van perdre la guerra. Els que van guanyar la guerra no les han tret res. A l'arxiu de Salamanca hi ha els meus cartells i, a més, els cartells de tots els meus companys. És un robatori perquè no es pot parlar de botí de guerra en el propi país.